ningú no se n'adona de la subllum de les seves pupil·les, de la balenada blanca del seu estómac. Amb sang. Hi ha una poesia visual, com està de poeta visual, que explica què hi ha al cos. Hi ha substrat urbà embullat. Hi ha pèl surant. Endogàmia especulativa. Poema base. Brou tarquínic. Poema roig. Arrel d'un pèl de Miquel Bausà. Connectivitat i xarxa a internet del pèl de l'entrecuix. Instruccions cerebrals. Pèl surant. Sang. Molta sang. I ancoratge superficial. La sang és important en la poesia també. En aquell llibre intentar que n'hi hagi. Estic que ve, que cau un botó, i l'escorxada, i les rates se mengen, això també perquè és bastant important. Perquè estem acostumats a viure tan tranquils i no... Veig la tele i maten gent, i aquest coi, molt és igual. Adéu, Rafael. Compte. Rafael, trobar-lo. Passen aquestes coses, no? Hi ha poca gent que sigui canonge, però és com tu. Serà de semana. No sé per què les ràdios, això sempre dona molt de sí. Són com una espècie de muses de desig o de sodi, perquè la poesia també que cada nit és una dosi d'odi. És una altra motivació per escriure. Jo diria que n'hi ha bastanta. No bastanta, ho és tot. Vull dir que no me'n recordo. Bru, frutas i descafeinades. La doncella en el seu palau de capses de cartró, d'un congelador novell, inexpert. Ha desenterrat de sota la rajola de la ciutat el seu petit tresor, una rata blanca, plena de pústules. Cada nit rovega amb ella bruta i descafeinada les sobres vivents estilíssimes d'una hamburguesa de moda, inicial semblant a les del meu ordenador Mac. Observa la calentor d'aquella purulenta blancúria. S'ha enamorat de les seves dentetes esmolades, portadora d'una oportunista i desenvolupada festa postmoderna. En el portal d'un caixer, d'on va treure una hipoteca no pagada ara ja fa alguns anys, es dissenya una nova casa per tal d'excel·lir absolutament amb la perfecció. Bruta i descafeinada, la doncella del seu palau guarda una terinja de caps d'adolescent, raça Ocea, perfectament perfumat de Jean-Paul Gaultier, per alimentar la seva blanquíssima amiga Bru.